Qualsevol cosa que acceleri el teu cor val la pena fer-ho. Tot és possible, fins i tot l'impossible. Demostra que pots. No oblides el teu objectiu. Si vols, ho pots aconseguir. Somriu. Quan hi ha ganes, tot es pot. Demostra que pots. Sols Si depèn vols, de tu. ho pots aconseguir. Si vols, ho pots aconseguir. Ho pots aconseguir. Demostra que pots. No deixes de cosa que perseguir acceleri els el teus teu somnis. cor val la pena fer-ho. Demostra que pots. Som Estan les el que ganes. no Demostra realitzes el que teu pots. objectiu. Desplaçar-se des d'un punt A fins a un punt B i accelerar el pas al ritme d'una senyal acústica, cada volta més ràpid. VIP és un exercici de gestió de l'esgotament a partir del test del Kuznavet, on el cos transita entre l'obediència i la procrastinació, entre el joc i el treball, entre l'equilibri i l'alienació.